Memòria i temps per Ausiàs Marc, poeta i cavaller. La història. Un passat tan llunyà com els segles XIV i XV. La permanència de la memòria de les gens que visqueren. Com escoltar les seues veus. Les paraules d'Ausiàs Marc. Memòria a la fi del segle XX. Memòria del passat i veu del segle d'or. Memòria. Com escriure la història del passat? Com escoltar les paraules del poeta Ausiàs Marc? D'un ventre trist, eixir m'ha fet natura. El lloc on va néixer Ausiàs Marc se situa, segons molts estudiosos, en tota probabilitat, en la ciutat ducal, en Gandia, i cronològicament es dona per segur que fon en 1397. Fill de Pere Marc i de la seua segona dona, Elionor de Ripoll. En els documents familiars de la família Marc, fins a la segona meitat del segle XIV, no apareix cap possessió en Gandia ni per tots els seus voltants. Les seues pertinences en cases, terres i forns, per aquelles dates, se troben afincades en València ciutat i en pobles pròxims. En 1360, Pere Marc, pare d'Ausiàs, se va establir en Gandia al servici d'Alfons V el Vell, en aquells dies comte de Ribagorza i de Dénia. Pere Marc és nomenat per Alfons el Vell en 1372 procurador general de totes les viles, llocs i castells del ducat de Gandia. Pere Marc, senyor feudal i poeta des de la casa senyorial de Beniarjó, en absència del comte de Dénia i marquès de Villena, s'ocupà dels assumptes econòmics i judicials del senyoriu. L'infància d'Ausiàs Marc transcorre en la capital de la Safor, Gandia, en plena decadència de la cort ducal d'Alfons el Vell. La tradició poètica familiar uneix a Ausiàs Marc per una part en la passió per la poesia cortesana de son pare, Pere Marc, i per una altra en la poesia trobadoresca de son tio, Jaume Marc. Ausiàs Marc rep una esmeradíssima educació en llatí, retòrica i filosofia clàssica, sent coneixedor del pensament de Sèneca, Aristòtels i Sant Tomàs d'Aquino. Llitja els grans escriptors italians i provençals i és instruït en el coneixement de les arts bèl·liques.
València, en el segle XV, com totes les ciutats, se caracteritza per tindre una sèrie de classes socials en les que van des de la noblea, passant per un patriciat, que abarca el que podríem denominar la burgesia, i, en tercer lloc, el que estaria dins dels elements de treball manuals, és a dir, un artesanat. Fora d'això, tindríem un complement que abarcaria el que se podria denominar com camperols i ramaders. L'actuació dels monarques de la Corona d'Aragó i, per tant, del Regne de València, a partir de Jaume I tenen sempre unes característiques molt clares i és el que se podria dir l'expansió catalano-aragonesa. És a dir, d'alguna manera, una part, una força de la monarquia se dedica a conquerir, a conquistar uns territoris que estan més enllà de la península. En un principi són les Balears, les Isles Balears, i després serà part del territori d'Itàlia, inclús de la Grècia, Neopàtria, etc. Possiblement el que més va actuar en aquest sentit va ser Alfons el Magnànim, en tant en quant va ser rei del mateix territori italià. L'actuació de la noblesa en la ciutat de València és molt relativa, en tant en quant són nobles d'una estructura inferior, són elements poc importants que normalment estan al servici de la monarquia. I alguns d'ells que viuen en la ciutat són senyors territorials, el mateix Ausiàs Marc, per exemple, que tenen uns senyorius però que viuen en la capital. L'actuació d'aquesta gent normalment sempre s'havia dedicat a l'exercici de les armes, vivia de rentes, per tant, dels seus treballadors feudals, i en aquests moments el que sí pertoca ja és analitzar que les seues rendes han caigut i tenen que buscar una espècie d'ajuda, diríem, i això es fa col·locar-se al servici els nobles d'altres elements més importants i l'alta noblea fonamentalment al servici de la monarquia. Tots els derivats de la madera, així s'agarra matèria prima, cabirons per dir-ho d'alguna manera, i es transformem en utensilis de madera. Així tenim, per exemple, tots els productes bèl·lics, des de les ballestes, les espases, les llances, etc. Així tenim tot el que significa per a Castella, que només se dedica al cultiu, valga l'expressió, de la llana, en productes per a treballar-la, des de les cardes per a pentinar-la, passant per estorns, etc. I, sobretot, un element important en aquests moments, tot el relatiu a productes derivats de la cosa nàutica, des de la pegunta o l'alquitrà, veles. Si d'alguna manera s'exporta un producte que té molt de volumen i poc de valor, difícilment se li pot treure una plusvalia. Quan el producte és xicotet i d'un valor important és on se pot treure un benefici gran. Aquesta situació avantatjosa que farà a València un port impressionant, així arriben naus de tot el Mediterrani, així n'hi ha factories, és a dir, gent que viu així, francesos, alemans, sobretot italians, savoians i florentins, i inclús elements ultrapirenaics d'una manera important. El port, dic, és internacional en totes les varietats. En 1410, Pere Marc instruís via testament hereu universal al seu fill Ausiàs Marc, el qual es convertirà així en senyor de Beniarjó, Pardines i Vernissa. En 18 anys, en les corts convocades pel rei Ferran I d'Aragó, Ausiàs Marc és nomenat membre de l'estament militar, en rang de donzell, fill de cavaller i destinat a l'exercici de les armes. En 1419, Ausiàs Marc rep el tractament de mossèn, títol conferit per haver ingressat en l'orde de cavalleria. Quan en 1420 comencen les campanyes militars d'Alfons V el Magnànim, Ausiàs Marc té 23 anys. Junt amb Lluís d'Aragó, són els únics cavallers de Gandia que participaran en la campanya militar contra Sardenya. La lluita s'iniciarà en la sublevació de Guillem II, viscomte de Narbona, al qual se li devia una part dels diners estipulats
en la venda de places i fortalers que posseïa en l'illa de Sardenya. Pacificar l'illa de Sardenya, Ausiàs Marc continua lluitant en la nova campanya empresa per Alfons V contra l'illa de Còrsega, participant en l'assedi de Calvi i Bonifaci. En 1424, Ausiàs Marc torna a prendre les armes per a combatre, en Nàpols, un nou alçament armat. S'uneix a una expedició a Sicília i lluitarà també en les batalles del nord d'Àfrica. La fama militar d'Ausiàs Marc perdurarà en el temps en el títol d'Estreno Cavallero, valerós cavaller. Aquestes són les paraules de reconeixement d'Alfons V el Magnànim a Ausiàs Marc. No oblidant els notables i ardus servicis que vos, amat nostre Ausiàs Marc, cavaller, nos heu prestat, principalment en la recuperació de Sardenya, ocupada per molts rebels a les ordres del viscomte de Narbona, aixina com els llocs de Calvi i Bonifaci, als quals assistireu personalment lluitant en colpenta contra els rebels. Alfons el Magnànim, en reconeixement al valerós cavaller Ausiàs Marc, li concedirà la confirmació dels privilegis sobre els senyorius heretats de son pare. Eremant, Beniarjó, Pardines i Vernissa. Aixina con la seva plena jurisdicció civil i criminal sobre estos llocs i sobre les gens que en ells vivien. El hecho de que Ausiàs Marc permaneciese 6 meses tan solamente, en vez de los 3 años en que permanecieron prácticamente todos los caballeros que acudieron a la llamada de Alfonso V, se ha dicho tradicionalmente que fue venir rápidamente a Gandía para ayudar a su madre en la administración de los señoríos que tenía en los alrededores de Gandía, es decir, en Beniarjó. Sin embargo, esta razón a mí me parece poco importante. ¿Por qué? Porque su madre ya desde 1413 estaba acostumbrada a llevar la administración de los señoríos de su hijo. Yo pienso que la razón última de este rápido regreso de Ausiàs Marc a Valencia se debió a que éste adolecía de una hernia inguinal. ¿En qué me baso para esta afirmación? Pues me baso principalmente en un recibo de aquellos que firmaba Ausiàs Marc cuando estaba al servicio del duque de Gandía, y en uno de ellos, al lado de su nombre, se le añade el mote con el que era conocido en dicha corte. Se dice en dicho recibo: se paga tal cantidad a Ausiàs Marc, Lopotros, es decir, el herniado. Ausiàs Marc se ocupó personalmente de controlar tanto sus cultivos como sus vasallos. Especialmente se preocupó de un cultivo nuevo que por aquel entonces hacía furor en la comarca de la Safor, cual era el cañamel. Él con otros señores de la zona montaron el cultivo,
edificaron molinos azucareros denominados trapiches. ¿Dónde estaba ubicada la casa de Ausías March? En Valencia. Se ha dicho siempre que estaba en la calle de Cavillers. Incluso una placa puesta a finales del siglo pasado así lo indica. Sin embargo, mirando la documentación de la época, aparece clarísimamente y sin discusión que su casa daba a la calle de Avellanas. Se puede situar incluso más dentro de esta calle en los actuales números 12 o 14. La casa de Ausías March, que se la compró a la noble Violán de Valeriola por el precio bastante considerable de 13.000 sueldos, constaba de 3 partes. La primera de ellas, que era donde estaba propiamente su habitación, lo que se llamaba el albergue, esta era la que daba a dicha calle de Avellanas. Posteriormente, hacia adentro, venía un patio, en el medio del cual había un pozo. Y a continuación, tirando más hacia el fondo, hacia la parte de lo que hoy es la calle de San Cristóbal, había otra segunda parte de edificio, que era donde tenía Ausías March sus establos. Si el fort castell, gent d'armes lo constreny, com és segur lo burg sens mur ne vall. I si en vos la fermetat de fall, no és al món algú de son o reny. Com podrà amar qui no és entenent? Com serà ferm lo qui és tremolant? Vos, entenent, ferma, vos variant, de tot dic ver, mas de ferma jo ment. En 1428, Ausías March torna de la empresa militar en Itàlia i estableix la seva residència en Beniarjó. És en esta data quan inicia la seva obra poètica. La circulació i difusió de les obres escrites en l'edat mitja se redueix als grups minoritaris de poder, a d'aquells que saben llegir, a la realea, el clero i la noblea cortesana. La concepció del món medieval com a una unitat cultural se nodreix de les tradicions clàssica i occidental, ciència grega i teologia judeocristiana. Llegint les poesies d'Ausiàs March, trobem les referències a l'obra filosòfica d'Ovidi, Sèneca, Plató, Aristòteles i Sant Tomàs d'Aquino.
Ausiàs March coneix les paraules de la Divina Comèdia, de Dante, i l'obra literària de Petrarca, aixina com la poesia trobadoresca pròpia de la tradició literària del moment. La seva obra se compon de poesies amoroses, els cants espirituals, i de poesies morals i religioses escrites en els últims anys de la seva vida. L'amor espiritual i carnal, el plaer, la virtut i la mort són les idees poètiques que recorren els més de 10.000 versos que Ausiàs March escriví. La veu, que en la poesia d'Ausiàs March parla, descriu una visió íntima i personal sobre la força de les emocions i dels sentiments. L'escriptora Zorín, en el seu llibre València, comentant l'obra d'Ausiàs March, va escriure: el cear, que es hombre que vive en contacto con la naturaleza y que se ha criado al aire libre, no da entrada en sus versos a la naturaleza, nada más exento de mundo exterior. Todo el poeta entregado a sí mismo, a su mundo interno. El cear escribe unos poemas en los que no hay más que espíritu y sentimiento. Menys que lo peixes en lo bosc trobat, en los lleons dins l'aigua en llur sojorn, la mi amor per nu el temps prendrà torn, sol coneixent que de mi us doneu grat. E fiu de vos, que en sabreu bé conèixer e conegut, no em serà mal graïda tota dolor, havent per vos sentida. I adons veureu les flames d'amor créixer. El segle XV, conegut com el segle d'or de la creació literària en llengua valenciana, va veure néixer l'Espill, o Llibre de les dones, de Jaume Roig, i El tirant lo blanc, de Jonot Martorell. Fins al segle XV, la poesia cortesana i lírica se componia en llengua provençal. Autors com Ausiàs March, Joanot Martorell i Jaume Roig inicien la seva obra transgredint esta norma. Les seues paraules anaren elevant la llengua valenciana a llengua literària en la seva plena expressió. Ausiàs March és el símbol del trànsit de l'edat mitja a la modernitat, és a dir, és estrictament el primer poeta valencià realment modern. Quan llegim avui en dia Ausiàs March, no tenim la impressió d'estar llegint a un poeta arqueologia, sinó a un poeta estrictament modern. Des del punt de vista estrictament literari, Ausiàs March és la porta de la modernitat. En Ausiàs March hi ha elements tradicionals, rebuig de la tradició medieval, de Santo Tomàs, del Contemptus Mundi, d'Aristòteles, etc., però la forma literària és una forma radicalment distinta de la poesia anterior. És a dir, de la poesia de Pere March, de la poesia d'Arnau March, a la poesia d'Ausiàs March i en menor mida a la de Jordi de Sant Jordi hi ha una diferència abismal. De tal manera que podria ser veritat o podria ser certa
la conclusió de que hi ha un abans i un després d'Ausiàs Marc. Abans d'Ausiàs Marc estem en el medievalisme literari. En Ausiàs Marc i a partir d'Ausiàs Marc estem en el Renaixement, estem en la modernitat literària. La gran dialèctica de la poesia d'Ausiàs Marc és la dialèctica de la passió i de la raó, que l'enveu tota la seva vida. I en aquest sentit, la poesia d'Ausiàs Marc és una poesia que té una gran càrrega existencial. Ausiàs Marc és un home en conflicte, s'ha parlat d'una doble personalitat, però jo penso que no té una doble personalitat. Té una dimensió humana sobremedida, com en alguns casos excepcionals s'ha produït, però arreplega tota la seva trajectòria poètica a un conflicte d'existència de fons, un conflicte ontològic, entre raó i passió. És a dir, un amor condenat per la raó, condenat per el pensament moral i, per una altra part, la sol·licitació directa de la passió. Penso que l'itinerari poètic d'Ausiàs Marc no se pot contemplar d'una manera fragmentària, és a dir, no existeix exclusivament l'Ausiàs Marc dels canys d'amor, sinó simultàniament, progressivament, l'Ausiàs Marc dels canys d'amor, l'Ausiàs Marc dels canys de mort i l'Ausiàs Marc del cant espiritual. I aquest itinerari metafísic, a pesar de que ell sent la gelor en molts moments de la seva vida espiritual, del seu acostament a Déu, se resol sempre al final en un desig i en una confiança de ser atès per eixe Déu al que clama des del fons del seu ànim en tot moment. Ausiàs Marc, a lo llarg de la seva vida, va contraure matrimoni en 2 ocasions. En 1437, en Isabel Martorell, germana del cavaller i autor de Tirant lo Blanc, Joanot Martorell. En 1443 es va casar per segona vegada, en esta ocasió en Joan Escorne. Tant d'este com de l'anterior matrimoni, Ausiàs Marc no va tindre descendència. Cap a 1450, Ausiàs Marc i la seva segona esposa, Joana Escorne i Castellà, traslladen la seva residència al carrer de les Avellanes. Històricament, aquest espai ha sigut identificat al carrer dels Cavallers. Ausiàs Marc mor el 3 de març de 1459. Joan, Joana, Pere, Felip, són els noms dels fills il·legítims que Ausiàs Marc reconegué en el seu últim testament. Ausiàs Marc, en la seva última voluntat, impedia que els béns heretats passaren a la rama dels Marc de Catalunya. Des de l'impressió en València per Joan Navarro de l'obra poètica d'Ausiàs Marc en l'any 1543, fins a 1934, en què Enric Navarro i Borràs publica una selecció de l'obra del llorejat poeta, s'obri tot un parèntesis de 400 anys en els que des de València no ha existit una preocupació per aproximar a la llum l'obra del poeta i cavaller Ausiàs Marc. L'home interior, que diu en la paraula poètica, se debatix entre el desig i la realitat. El sentiment passional de l'home que visqué com a cavaller canta des del sentiment a l'amor i a la mort.
Jo sóc aquest que en la mort de l'it prenc, uix que no tolc la causa perquè em ve.